Si el coronavirus ho permet, un garrotxí viatjarà a Tòquio a finals de juliol per disputar els seus segons Jocs Olímpics. Es tracta de l'àrbitre de waterpolo Xevi Buch, reconegut un dels millors àrbitres a nivell internacional i que ja ha rebut la confirmació per part de la Federació Internacional de Natació i la Reial Federació Espanyola de Natació. De fet, ell és l'àrbitre de l'estat espanyol escollit per anar a la cita olímpica. Només un. Només va un àrbitre als Jocs Olímpics i, bueno, per sort, en aquest cas, jo tinc la sort de ser la segona vegada que vaig als Jocs Olímpics, vaig estar a Rio i ara m'han designat per anar a Tòquio. Buch porta gairebé 3 dècades en el món de l'arbitratge i és un habitual a les grans competicions, mundials, europeus i lligues mundials, però reconeix que uns Jocs sempre són més especials. Sí, aviam, anar a uns Jocs Olímpics ja és una experiència, bueno, és una experiència espectacular. Bàsicament jo els primers Jocs Olímpics que vaig anar, el que vaig intentar és disfrutar molt del moment i de l'esperit olímpic, de tot això que es parla, i vaig intentar empapar-me d'això pensant que no tornaria a anar mai més a uns Jocs Olímpics, perquè anar a uns Jocs Olímpics és el súmum. Aquests dies, però, el món de l'esport segueix de molt a prop l'evolució del coronavirus, que ja ha arribat a posar en dubte la celebració dels Jocs Olímpics de Tòquio. Esperem que es puguin fer, però els aconteixements no són massa bons. Veiem que totes les competicions internacionals i ara ja a nivell nacional doncs hi ha coses que estan afectades. Esperem que la intensitat d'aquesta malaltia baixi i que, bueno, que puguem disfrutar tots d'uns Jocs Olímpics i del que signifiquen. Xevi Buch ja va jugar a la final olímpica femenina a Rio 2016, en la que Estats Units es va imposar a Itàlia.